Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper i píxels. Benvinguts a un nou capítol de tècniques d'escriptura. Avui vull parlar-vos de la tècnica de l'estranya parella. L'estranya parella és una tècnica que haureu vist utilitzar moltíssim, sobretot en pel·lícules o en sèries. Avui en posaré alguns exemples, però vull que reflexioneu també sobre el seu ús a nivell literari. Ja sabeu que sempre parlo també tant de novel·les com de pel·lícules o sèries perquè són formats diferents per al mateix, que és contar històries i construir personatges. Hi ha un gènere de pel·lícules en què se sol utilitzar, i a mi ahir no m'agrada, probablement perquè ho utilitzen d'una manera molt tòpica i superficial, que és les pel·lícules de policies on està el policia major, o vell fins i tot, i que representa l'antiga escola, l'antiga manera de fer les coses, el sistema clàssic, i representa un poc aquest punt de vista obsolet, però també representa l'experiència, els anys de casos. I li posen com a parella una persona nova que no té zero experiència. També l'adult sol ser més experimentat, té més aplom, té més serenitat, l'altre és més... no és tan reflexiu, és més impacient, creu que ho sap tot, i no té experiència, com he dit. Per tant, d'aquest contrast sorgiran situacions i a banda un personatge farà evolucionar l'altre. Pot ser el major acaba obrint-se un poc, el jove aprèn un poc de l'experiència i aprèn a escoltar l'altre referent, evolucionen junts i d'aquest contrast es donen diàlegs interessants o es donen situacions que d'altra manera no haurien sorgit. Per exemple, en sèries com Big Bang Theory, l'estranya parella la formen el personatge de Sheldon Cooper i el de Penny. El seu nivell intel·lectual és diferent, les seves professions són diferents, Penny és cambrera i Sheldon Cooper és un físic teòric. Penny és una persona molt sociable, Sheldon és més retret. Hi ha diverses coses que els fan xocar, un és xic i l'altre és xica. Ahir les edats, per exemple, són molt similars, però es donen molts contrastos. Les escenes més divertides de la sèrie es donen quan estan junts. Penny fa que el personatge de Sheldon es vagi obrint i socialitzant. Sheldon fa que Penny es plantegi coses que abans no feia, el personatge cada vegada és menys superficial, i de la seva interacció sorgeixen els moments més còmics i divertits, però també és la parella, diguem, més interessant a nivell d'evolució. Les meves escenes favorites són les que interactuen i generalment les escenes en què estan sols, sense els elements de la interrupció dels altres personatges, perquè ahir el contrast és més gran. Breaking Bad és una altra sèrie que està basada en l'esquema de l'estranya parella. Vaig a fer spoilers, avise. És una sèrie que ha portat una evolució distinta a la que havia d'haver tingut en un principi. Quan es va concebre, o és el que he llegit com a mínim, el personatge principal és Walter White, i l'altre membre de l'estranya parella és Jesse Pinkman. Jesse Pinkman és un personatge que havia d'haver mort en la primera temporada, però que ha durat tota la sèrie i, de fet, ara té una pel·lícula de continuació que se diu El Camino, que l'acaben d'estrenar. Breaking Bad es basa en l'estranya parella de Walter White i Jesse Pinkman. Què passa? Que el seu contrast no només fa evolucionar un personatge a l'altre, sinó que Walter White és adult i Jesse Pinkman és jove. Walter White és professor, Jesse Pinkman és un exalumne seu, però és una persona que no ha seguit estudiant. Walter White era una persona seriosa i complidora, legal. Jesse Pinkman era tot el contrari. Fa coses il·legals, és irrespectuós, no porta una vida seriosa ni formal, no té una família. De fet, està separat de la seva família, diguem. Walter White sí que està casat, té un fill. A molts nivells, des d'edat, estatus, personalitat, estil de vida, gustos, són l'extrem contrari. Han de treballar junts perquè Walter White està malalt de càncer i de sobte comença a canviar. Walter White és professor de química i vol començar a cuinar droga. Però Jesse Pinkman és el que ha estat cuinant droga, treballant d'això, i és el que coneix el món de les drogues, el que coneix els problemes, el que coneix la violència, el que coneix qui mana, qui no mana, els processos de venda, totes aquestes coses. Ell coneix el món però no té l'habilitat perquè és molt mal cuiner.
però Walter White és el que té els coneixements químics, científics i el que té la tècnica per fer la droga perfecta. L'un i l'altre es necessiten. D'eixa necessitat sorgirà la història i serà el que farà avançar la història. Però en aquest cas, l'estranya parella, de fet és la millor estranya parella que jo he vist a nivell narratiu, perquè el to de la història i l'avançament de la història està exclusivament lligat a aquest contrast. Si ho analitzeu bé, quan a Walter White les coses li van bé, quan millora en algun aspecte, automàticament a Jesse Pinkman li van malament. Sempre és un així, i l'altre a la inversa, val? Sempre es van entrecreuant. Si Jesse Pinkman coneix a una xica i s'enamora i la seva vida emocional millora, la de Walter White amb la seva dona empitjora. Si a un estan a punt de matar-lo, l'altre de sobte li dona un diagnòstic de la seva malaltia que sobreviurà. Si està ben fet, no vos adonareu d'això i simplement veureu que el ritme es manté. Com jo ja ho veus analitzant, arriba un moment que li llevan per la gràcia perquè quan ja veus el patró i veus que quan un personatge millora, dius, doncs a l'altre se li acabarà la ratxa. Ara a l'altre li passarà alguna cosa segur. I ja comences a plantejar-te, ja et van venir les opcions i segurament ja et veus vindre el que passarà. Però el que sí que té la sèrie és que és un continu pujar i baixa i puja de l'altre personatge. També saps un poc que, en teoria, els dos personatges s'haurien de mantindre junts. Jo quan vaig llegir que Jesse Pinkman havia d'haver mort en la primera temporada em xocava moltíssim perquè pensava què hauria sigut de Walter White o com hauria evolucionat Walter White si no fora per aquesta relació de contrast. També aquest pare i fill, perquè ell té un fill, però és com si fos un fill adoptiu d'un altre estil. Els personatges veuen molt d'aquesta relació, d'aquest contrast i es necessiten. És el que fa avançar la història, és d'on ix el punt més interessant. La història podria anar de qualsevol altra cosa, però això és el que fa que sigui interessant, el que fa que evolucioni bé, el que fa evolucionar els personatges, el que fa sorgir circumstàncies, el que fa els diàlegs més interessants. És una tècnica que podeu aplicar a qualsevol gènere, a qualsevol altra història. Els personatges han de complementar. No necessàriament han de ser absolutament contraris, com en aquest cas. Com més gran el contrast, més diferències n'hi haurà, potser les evolucions són més grans, però com més gran la diferència, com més el contrast, com en el cas de Sheldon i Penny, si a banda són xic i xica, o són major i jove, o són... Podeu triar el grau del contrast. Personalment crec que com més gran el contrast, més gran és aquest efecte, però de vegades poden ser dos amigues de la mateixa edat, però en gustos contraris i que una tingui una personalitat més oberta i l'altra més introvertida i s'ajuden l'una a l'altra i una fa que l'altra faci coses que no faria si no estigueren en conjunt. Però el cas és que sempre ha d'haver algun contrast i d'aquest contrast ha de sorgir el que faci avançar la història i el que faci evolucionar els personatges. Plantegeu-vos sempre, quan feu la revisió de la història que heu escrit, si una cosa està ahí, però no fa evolucionar el personatge ni fa avançar la història, no hauria d'estar. Cal eliminar-ho o cal modificar-ho o cal afegir alguna cosa que sí que tinga aquest pes. Plantegeu-vos que això ha sigut sempre en històries. L'acompanyant, per exemple, Don Quijote i Sancho Panza, o Frodo i Sam. Don Quijote està boig per la literatura i és culte, és més ric, és més major, ha llegit molt i a més la seva fantasia el separa de la realitat. Sancho està en el plan de la realitat, és més ignorant, és més pobre, no és un senyor sinó que es serveix i es necessiten i es fan avançar. És el que quan comet alguna bogeria Don Quijote és el que el trau d'ahí. També s'acaba impregnant un poc d'eixa bogeria que ell té. El cas és que aquest contrast és el que fa avançar. Frodo i Sam, per exemple, en els moments en què Frodo és incapaç de seguir avançant, de fer el viatge a Mordor, que l'anell el va posseint, que li defalleixen les forces, Sam és el que tira d'ell, és el que el fa avançar, és el que té la força que ell no té, o és el que té... O quan Frodo creu a Gollum, Sam, al contrari, Sam odia a Gollum i veu el que creu que Frodo no està veient. I aquest tipus de coses és el que fa, com dic, evolucionar la història i els personatges. Si heu aplicat o no heu aplicat aquesta tècnica o us plantegeu aplicar-la ara en el vostre pròxim relat, novel·la, còmic o el que siga, deixeu-m'ho com sempre en la secció de comentaris.